Les dues, benvinguts a una nova edició del Comarca Informatiu. Toca saber què ha passat a prop de casa. Comencem. Els sindicats del transport sanitari denuncien que ens falta cultura de la queixa formal. És dimarts 9 de desembre del 2023, titulars. Els sindicats del transport sanitari creuen que hi ha motius per presentar una queixa formal pel temps d'espera d'una ambulància per una dona gran que va ser atesa a l'hospital. El sector detecta esperes elevades i problemes amb aquests transports. El servei funerari que presta l'Ajuntament de Camprodon també s'oferirà als veïns de Sant Pau. Serà a partir del gener després que els dos ajuntaments hagin arribat a un acord. 200 cantaires sota la direcció de Miquel Àngel Àries ofereixen un espectacular concert de Nadal al monestir de Ripoll i han participat corals d'arreu de Catalunya. L'ugassenca Clàudia Trems es classifica tercera a la Copa d'Espanya en la prova vertical, una primera medalla per l'esportista. Oriol Cardona, de l'Esquí Club Camprodon, s'ha penjat l'or en l'esprint. Entrem a matèria. Els sindicats del transport sanitari creuen que hi ha motius per presentar una queixa formal pel temps d'espera que va tenir una pacient, una dona, d'una ambulància, una dona gran que va ser atesa a l'Hospital de Can Davant. Això farà ara dues setmanes. Tot plegat després d'un tuit que s'ha fet viral a les xarxes sobre la manca de transport sanitari no urgent i no programat a Can Davant, que ha tingut molta repercussió. Des del sector, des dels sindicats, es detecten esperes elevades i problemes amb aquests transports, però lamenten que si no hi ha queixes per escrit, no es pot canviar la situació. Aquesta imatge acompanya un tuit que ha tingut gairebé 600.000 visualitzacions. Segons la publicació, es tracta d'una anciana de 90 anys amb Alzheimer, empesa de l'Hospital de Camp de Bànol a la residència pel seu marit, de 94 anys. La raó d'això són les 6 hores d'espera que se'ls demanava per un transport d'ambulància. És un fet habitual, sobretot en aquestes comarques, no?, més allunyades de les grans ciutats o dels grans hospitals. La distribució que el CatSalut demana a les empreses adjudicatàries dels vehicles del transport programat és la que és. Hi ha una sèrie i un número de vehicles en uns horaris que venen marcats pel Departament de Salut i aquests doncs, es compleixen, perquè és així, es compleixen. En aquest cas, les empreses adjudicatàries no serien les responsables, tant com el Servei Català de Salut, i malauradament doncs, són insuficients. Per al transport no urgent i no programat i en horari de vespre, hi ha una ambulància a Figueres i una altra a Girona per donar servei a tota la demarcació de Girona. També hauria pogut arribar una ambulància des de Manresa. En aquests casos, no es poden utilitzar ambulàncies pensades per altres funcions com intervencions urgents i amb risc vital. Però tampoc és legal una espera de 5 o 6 hores i des del sector es remarca que cal registrar queixes escrites en aquests casos. Pels serveis no programats i no urgents, la demora màxima és de 2 hores. En aquest cas, si l'ambulància hagués hagut d'anar de Figuera, bueno, no sé el que hagués tardat en aquest cas l'ambulància arribar, però en casos que es dona que tarden 4, 5, 6 hores, això ho veiem a Can Davant, ho veiem també a l'Hospital d'Olot, ho veiem en molts hospitals, doncs en tots aquests casos no s'està complint la normativa. Si hi hagués la queixa, doncs potser de cares al proper concurs es plantejaria alguna modificació. Des del sector diuen que en aquests casos les queixes formals i escrites registrades són insignificants. Això fa que en obrir nous concursos per prestar el servei la Generalitat no consideri ampliar el número de vehicles ni la freqüència del servei. I tot segueix igual. Per això Dorca demana que davant d'aquestes problemàtiques el ciutadà presenti reclamacions per poder obtenir millores. Els veïns de Sant Pau tindran més opcions a l'hora d'escollir servei funerari. S'ha arribat a un acord amb l'Ajuntament de Camprodon per incorporar el seu servei públic a l'oferta disponible. Altres municipis de la vall, com poden ser Llanars o Molló, ja tenien aquesta possibilitat. Una alternativa que es posarà en marxa a Sant Pau el gener de l'any que ve.
Els veïns de Sant Pau de Segúries tenien fins ara l'única opció dels serveis funeraris oferts per una empresa privada. A partir del gener, a l'oferta s'hi sumarà els que té l'Ajuntament de Camprodon, un servei municipal i de cost més econòmic. La voluntat del govern de Sant Pau és donar més opcions a les famílies en el procés de comiat dels seus familiars. Els costos depenen de la funerària i de cada família el que agafi, no? El cost del servei. Llavors, evidentment, que te surt més, depèn de si tens assegurança o no, perquè tens una companyia d'assegurances que te cobreix això, el preu serà el mateix una funerària i l'altra. L'altra part, si no tens cap funerari, pues, evidentment que te surt més a compte pues, que et faci el servei a l'Ajuntament de Camprodon que no pas Àltima. Però això ja et dic que entre ells seran ells que decidiran el servei. Aquest servei públic que arriba ara a Sant Pau des de Camprodon ja el tenien a Llanars i Molló com una opció més. A partir de l'any que ve, els plafons on hi haurà les esqueles recolliran aquestes dues opcions perquè els veïns tinguin tota la informació per triar. I a partir de l'any que ve, des de l'Ajuntament, en farem uns plafons, val? On te posarà a baix de tot els dos telèfons de contacte per poder fer contractació del servei. Aquests punts, aquests plafons els posarem en diferents punts del poble, on també quan hi hagi una defunció pues, hi haurà l'esquela penjada perquè la gent estigui informada pues, del difunt, de l'hora de l'enterro, el dia i tot. El servei de Camprodon té algunes excepcions, com per exemple la recollida del cadàver a centres hospitalaris o serveis judicials on cal una funerària específica. El Consorci de Benestar Social del Ripollès, juntament amb quatre ajuntaments del Ripollès i la ONG No amb la Guerra, ha organitzat una activitat immersiva amb diverses sessions a la comarca. L'objectiu és que els participants puguin comprendre com és un viatge fugint del propi país en guerra per començar una nova vida lluny de casa i també de la violència. Camprodon ha estat la primera seu al Ripollès del Silent Lab Història d'un viatge. Es tracta d'una activitat immersiva que, a través d'auriculars inalàmbrics, fa que el participant a la proposta pugui viure diferents situacions narrades per un migrant en la seva travessa del mar per arribar des del seu país fins a Catalunya. En la història, va posar a cada participant en diverses situacions per fer doncs, aquest paral·lelisme, no? A l'hora de per què ha de marxar del seu poble, no? A l'hora de també que ha d'agafar un vaixell i creuar la frontera, quan arriba també a un nou territori, quines dificultats es troba, no? I totes aquestes petites dificultats que es van trobar dins la història doncs, es representen mitjançant petites activitats que el mateix àudio doncs, et va explicant i li van posant en aquesta situació. L'associació No amb la Guerra ha tirat endavant l'activitat amb el suport del Consorci de Benestar Social del Ripollès. L'origen de la proposta ve d'una associació italiana que feia un Silent Lab molt semblant amb unes històries d'immigrants arribats al país transalpí. El Silent Lab és una activitat de fet patentada i en el qual doncs, nosaltres ens la vam cedir. És una activitat que ells la duien a terme i a partir d'aquí, que ells tenien com els seus propis àudios, diguéssim, per així dir-ho, nosaltres vam adaptar una a la nostra realitat a través d'un dels nostres companys, que és una persona arribada, no? És una persona immigrant, doncs ell va voler compartir aquesta història i vam poder, a través d'aquesta història, poder crear aquesta activitat. Aquest cap de setmana l'activitat ha tingut lloc a Camprodon i a Sant Joan de les Abadesses. El Ripollès, però, acollirà dues sessions més d'aquest Silent Lab. Seran a Ribes de Freser i Campdevano el dia 3 de febrer. La proposta és gratuïta, però per participar-hi cal inscripció prèvia, ja que les places són limitades. Ripoll ha acollit la presentació del llibre En un tancar i obrir d'ulls. Es tracta del primer poemari de la ripollesa Montse Maestre, que va omplir la sala d'actes de la Biblioteca Lambert Mata de la capital de la comarca. El poemari inclou més de 30 poemes breus amb una estructura originària de la literatura japonesa. Els tankas són un gènere de poesia clàssica del Japó. La paraula tanka significa, literalment en japonès, poema curt. El llibre, En un tancar i obrir d'ulls, de la ripollesa Montse Maestre, n'hi ha un total de 39. Consisteix en poemes de 5 versos, de 4, 6, 4, 6, 6, mètricament parlant, i són 39 moments efímers de vida que reflecteixen diferents sentits que nosaltres podem desenvolupar amb la seva lectura. El llibre, a més, compta amb les il·lustracions de Delfín Lavedan. El resultat ha estat un volum que, en àmbit literari, ha estat revisat per un seguit de nens i joves. En aquest procés, l'autora ha pogut observar de quina manera podia arribar i emocionar els lectors.
Aquests poemes han estat fets d'una forma conjunta, per dir-ho així, amb una colla de nens i nenes de 6 a 12 anys, que un cop jo els escrivia, ells els revisaven i em deien una mica el seu parer i es modificaven en funció de la seva opinió. Hi havia algun poema que per mi tenia molt de significat i no, per exemple, un poema en concret no va arribar a ningú i el vaig haver d'eliminar perquè em va semblar que si no arribava amb ells i amb elles no tenia sentit que el posés. La presentació d'aquest recull de poemes es va fer a la Biblioteca Lambert Mata de Ripoll aquest passat cap de setmana, amb la presència de diversos adeptes a la poesia i a la literatura. Tornem de seguida al Comarca Informatiu i anirem a alguns concerts, alguns d'ells a més de 200 cantaires. Fins ara. Segona part del Comarca Informatiu, gràcies per seguir amb nosaltres. Santa Nit o Fum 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 són dues de les Nadales més populars i que no poden faltar per aquestes festes, així com tampoc en els concerts nadalencs. 200 veus, 200, van entonar aquestes lletres i d'altres durant el concert coral de Nadal que cada any se celebra al monestir de Santa Maria de Ripoll. 200 veus es van encarregar del concert de Nadal al monestir de Santa Maria de Ripoll. Repartides en diferents corals, però sota un mateix director van interpretar 8 Nadales, entre les quals no van faltar els clàssics Santa Nit o la Pastora Caterina, algunes de les propostes que van animar al públic a entonar algunes estrofes. A més, és un concert de caire també informal, perquè no venim amb els uniformes, sinó que cantem de carrer, i dintre d'aquestes Nadales tan conegudes farem la Santa Nit, farem el Fum Fum, la Pastora Caterina, campana sobre campana. Vull dir, farem Nadales molt conegudes que sé que el públic de Ripoll els agradarà moltíssim. Les 6 corals dirigides per àrees es reuneixen per aquestes dates per posar punt final a l'any. Ho fan adaptant el repertori a les festes nadalenques. Doncs el concert musicalment és un concert de Nadales, i Nadales populars, tradicionals, catalanes, i som unes 6 corals de Barcelona, que totes les dirigeixo jo mateix, i que normalment al Nadal i a final de curs, aprofitant aquestes dates tan maques, ara el Nadal o final de curs, que és quan acabem lògicament el curs, doncs fem sortides arreu de Catalunya, doncs hem anat a Solsona, a Cervera, cada any anem aquí i allà. 200 veus, 6 corals i un únic director. Àries assegura que la base de tot és la paciència, però també les ganes que tots hi posen en cada un dels assajos. Una bona feina que es va veure reflectida en la quantitat de persones que van assistir al monestir per no perdre's aquest esdeveniment. Persones se sumen a la celebració dels 25 anys del concert de Nadal de Sardanes. L'agrupació sardanista de Ripoll ha organitzat aquesta cita anual que ha demostrat estar ja consolidada al calendari. Des de l'entitat ja estan preparant noves propostes per l'any que ve, pel 2024, o per d'aquí 15 dies, on aquest concert festiu ja asseguren que el 2024 no hi faltarà. Des de fa 25 anys, per molts ripollesos, la benvinguda a Nadal es dona amb el concert de sardanes que organitza l'agrupació sardanista de Ripoll. Una efemèride que s'ha celebrat amb la principal de la Bisbal com a protagonista i unes 140 persones omplint el pati de butaques del Teatre Comtal. L'entitat està molt satisfeta amb la bona resposta any rere any dels ripollesos, els que els han permès sumar edicions a la proposta nadalenca. Mira, doncs fa aquest any 25 anys que van començar a fer aquests concerts de cara nadalenc i doncs els primers anys no, però últimament ja fa molts anys que tenim la Copa del Principal de la Bisbal, que la tenim aquí entre nosaltres i ens deleitarà amb aquest concert d'aquest any, que espero que estarà molt bé també. Bé, això jo considero que és una manera doncs, de començar el Nadal
Com sempre, aquesta és l'última activitat de l'any que organitza l'agrupació, però l'entitat no deixa de preparar la maquinària per oferir noves propostes de cara al 2024, entre les que s'hi deixa veure la 26a edició del concert de Nadal. De l'agrupació sí, però ja tenim en marxa tot l'any que ve, totes les activitats que farem i també esperem comptar doncs, també l'any que ve, el 2024, amb aquest concert amb la Bisbal. L'agrupació sardanista de Ripoll ha manifestat que el 2024 li demanen salut per continuar tirant endavant aquestes i moltes altres activitats. Primera medalla de Clàudia Trems a la Copa d'Espanya que va donar el tret de sortida a Espot. La Dogassa es va endur el bronze en la prova vertical i va firmar una cinquena posició a l'esprint. D'altra banda, el corredor de l'Esquí Club Camprodon, Oriol Cardona, va firmar doblet. Clàudia Trems ha sumat la primera medalla de la temporada d'hivern. Ho ha fet a l'Esquimo Valls d'Àneu, a l'estació d'Espot, on es va donar el tret de sortir del campionat estatal. I els colors de la senyera han dominat amb escreix les competicions. El dissabte va ser el torn de la prova d'esprint, on Oriol Cardona es va imposar amb claredat. El corredor de l'Esquí Club Camprodon es va penjar l'or per davant d'Ot Ferrer i d'Íñigo Martínez. En dones, la victòria va ser per Anna Alonso i Clàudia Trems va acabar firmant la cinquena posició, tot i no tenir un bon dia. El diumenge va acabar amb més bones sensacions per l'ugassenca, que va aconseguir fer-se un lloc al podi, acabant tercera de la vertical, que acumulava 710 metres de desnivell positius en els 4 quilòmetres de recorregut. La victòria, finalment, va ser per Marta García. En homes, Oriol Cardona també es va imposar el diumenge firmant el doblet. I l'Escola de Gimnàstica Artística de Ripoll és una de les entitats de la comarca que no s'ha perdut la cita de la Marató de TV3, que enguany anava adreçada a la salut sexual i reproductiva. L'entitat ha preparat una jornada d'acrobàcies i han aconseguit recaptar més de 800 euros per la causa. La Marató de TV3 ha recaptat enguany més de 5 milions i mig d'euros, una xifra significativament més baixa respecte de les últimes edicions. Però qui no ha fallat a la cita és l'Escola de Gimnàstica Artística de Ripoll amb el seu espectacle d'acrobàcia solidari. Prop d'un centenar de nenes de l'entitat van demostrar davant de la plaça de l'Ajuntament de Ripoll el seu talent. Ho van fer acompanyades de la música d'Oriol Amaro al piano i de Som i Dansa, que no van voler perdre's l'oportunitat de participar en la jornada. A la plaça s'hi van aplegar desenes de familiars i coneguts que no van perdre l'oportunitat de portar també el seu granet de sorra a la urna solidària. En total, l'artística de Ripoll va recaptar 822,35 euros que es van destinar íntegrament a la Marató. Entre els participants també es va fer un sorteig d'una samarreta. Amb aquest espectacle, l'Escola Gimnàstica Artística s'acomiada de l'any, però tornarà al gener per preparar tots els campionats territorials i aconseguir la classificació als Jocs Emporion. Al final de l'informatiu és el moment de recapitular. Els sindicats del transport sanitari creuen que hi ha motius per presentar una queixa formal pel temps d'espera d'una ambulància per una dona gran que va ser atesa a l'hospital. El sector detecta esperes elevades i problemes amb aquests transports. El servei funerari que presta l'Ajuntament de Camprodon també s'oferirà als veïns de Sant Pau. Serà a partir del gener, després que els dos ajuntaments hagin arribat a un acord. 200 cantaires sota la direcció de Miquel Àngel Àries ofereixen un espectacular concert de Nadal al monestir de Ripoll i han participat corals d'arreu de Catalunya. L'ugassenca Clàudia Trems es classifica tercera a la Copa d'Espanya en la prova vertical, una primera medalla per l'esportista. Oriol Cardona, de l'Esquí Club Camprodon, s'ha penjat l'or en l'esprint.
Deixem aquí, poden ser informats als butlletins horaris de Ràdio Ripoll, també al ripollesdigital.cat, al nostre portal digital. Nosaltres tornarem a les 8 amb una nova edició de l'informatiu. Fins després, que passin bona tarda. Adéu-siau.